El pla Resistir, ja n'hi ha molts ajuntaments. Vaig a començar a fer la llista i vaig parar quan dic ja no és qüestió de posar-los d'exemple, sinó ja n'hi ha molts ajuntaments que estan abonant alguns des de mitjans de febrer les ajudes. Alguns comerciants de Picanya estan un poquet nerviosos perquè veuen com també els diuen jo ja he començat a cobrar d'altres pobles i així, paraules textuals, no sabem res. Estic parlant de fa 3 o 4 dies l'última comunicació de l'últim comerciant que m'ho digué. Aleshores, voldria que si se sap alguna que se diga i si no que s'accelere al màxim el tràmit per a que puguen els comerciants, no sols els comerciants, aquells als quals tenen dret, igual que la resta d'ajuntaments, que ja dic, Bellreguard, des del dia 15, crec que de febrer es començaran a pagar. Vull dir, per posar l'exemple del primer. Sí que és cert que inicialment avançava allà uns diners i després el que fa, quan vinga la subvenció, ho compensarà. Però, bueno, això és un altre tema. En el que fa referència al Pla Resistir, en aquest moment, per una part, dir que els diners que venen de la Generalitat jo crec que ja estan així des de fa alguns dies, per tant, el que té que ficar la Generalitat i la Diputació està ja en l'Ajuntament i també estan els diners prevists que té que ficar l'Ajuntament. Hi ha una relació ja feta que ha sigut complicada i intentaré explicar per què. Nosaltres, des del primer moment, hem intentat que no se quede ningú fora d'aquestes subvencions. Què vol dir això? Que, d'acord al decret de la Generalitat, se queden una part de xicotetes tendes, de xicotets empresaris que se queden fora. I l'Ajuntament de Picanya va intentar que no se quede ningú fora. Això vol dir que, a més de la quantitat que diu el decret que li toca a l'Ajuntament de Picanya, hi haurà que ficar una quantitat addicional que ficarà l'Ajuntament per a que ningú se quede fora. En aquest moment estan ja d'avui mateixa la llista pràcticament acabada, està allà, i crec que la previsió és ja que el dilluns s'envia a través de WhatsApp una nota a totes les persones que estan en aquesta llista on es diu quin formulari tenen que presentar, què és el que tenen que dur per a poder enviar-los la subvenció en tots els casos. Crec que és significatiu, jo m'alegre que s'hagi fet la pregunta, que hem fet un esforç que jo crec que va més enllà de l'esforç que ha fet inclús el propi decret de la Generalitat i arribarem a 30, 40 o 50 autònoms més que segurament en altres llocs crec, no sé si està contemplant-se o no me consta, no vull dir que no, potser és que sí també, però estem fent-ho així i per això potser hem tardat un poc més en acabar la llista, però està en aquest sentit. Jo crec que la setmana que ve començarà el plaç, que a més està pendent també de que aparega en el boletí de la província, crec que és, a partir del qual se podrà demanar la subvenció i la podrem fer efectiva immediatament. Per tant, sí que se pot dir a tot el món que pregunte que estarà ja aquests pròxims dies i ho ficarem en marxa. Això en quant al pla Resistir. No, sí, com a suggeriment, els ajuntaments que jo he tingut l'ocasió de conèixer que estan fent-ho, que ja dic que són molts, és cert que és una qüestió partidista perquè és d'un grup de compromís, en tots els ajuntaments, menys en un no crec que era, sí que s'ha complementat efectivament. I la fórmula per a que poderes començar a pagar quasi a l'endemà que vagi el decret, per dir-ho d'alguna manera, és dir-li a tots els beneficiaris el que complisca. Estan fent 2 setmanes, cada setmana tanquen. La primera setmana, òbviament, foren 1 o 2, la següent foren 15, la següent, però estan pagant totes les setmanes, a la qual cosa per això ja estan pagant i la gent està cobrant-ho. Com a suggeriment, si això pot servir per a que l'Ajuntament de Picanya, els beneficiaris de Picanya no siguin menys que en quant a l'agilitat que altres, perquè la situació és greu i crec que mereix això, que la majoria de recursos de l'Ajuntament, no tots, perquè n'hi ha altres matèries que s'han de continuar funcionant, és obvi, però que sí que n'hi ha temes que han de tindre una sensibilitat especial i, clar, diuen els ciutadans, perquè aquesta sensibilitat l'estan tenint en altres pobles i no en el meu.
I ja dic, no és qüestió perquè s'ha complementat en els altres ajuntaments, però, bueno, sí, per lo que siga, però que s'accelere, si la solució és per setmanes i no que vinguin tots i tal, perquè si no acabarà abril i encara no hauran cobrat. Sí, bueno, anem a fer-ho tot de col perquè ja tenim la llista total, però bueno, la suggerència, doncs bé, no, és una altra manera de veure-ho, però així, bueno, doncs hem tingut que traure-ho al butlletí i fer el llistat que ha costat un poquet, però bueno, la setmana que ve estem en el moment ja de que la gent formule les propostes o tota la informació per poder pagar.